crida és molt important perquè ja que és un acte que donem l'inici a les falles i estem les 10 comissions del GMSI totes reunides a la plaça. La crida diu que és l'inici de les falles. La crida és l'inici de les falles i és un acte molt bonic. Per a mi la crida és un acte molt especial perquè és l'inici de les falles i per a nosaltres les falles són molt importants. Per mi el mateix, és l'inici de la festa més gran de València, la nostra festa, les falles. L'inici de la millor festa del món. Doncs el començament d'aquesta festa tan bonica, que se senten totes les falles juntes en germanor. Per a mi la crida és el coet que dispara la gran festa de les falles. El més important de tots i el més especial és la crida i és molt emotiu ja que, com bé ha dit la meva filla batxiller infantil, estem totes les comissions reunides com a germans i és una gran unió. Saber que les falles continuen per l'esforç que fem tots junts.